La Societat Anònima Esportiva del Club de Futbol Reus Deportiu deixarà d'existir aquesta setmana. La liquidació per part de l'actual junta directiva del Club Roig i Negre del deute que arrossegava aquesta societat i la publicació de la mateixa al Boletí Oficial del Registre Mercantil són el pas previ a la dissolució d'aquesta SAE, que es va constituir l'any 2000 sota presidència de Jesús Palau al Club Roig i Negre i amb Antoni Alonso com a únic accionista. L'anunci d'Alonso de no continuar controlant el futbol del Reus Deportiu i la intenció de desfer-se de les accions de la SAE va portar ara fa un any i mig a iniciar converses a tres bandes entre l'Ajuntament de Reus, la directiva presidida per Ramon Alabar al Club de Futbol Reus Deportiu i el mateix Antoni Alonso per a que la dissolució definitiva d'aquesta societat fos una realitat. L'únic entrebanc era el deute acumulat en aquests anys per la societat, que fregava els 300.000 euros, quantitat que es va liquidar el passat 16 d'agost. Transcorregut el període establert per presentar al·legacions sense que hi hagi hagut cap entrebanc, la dissolució del Club de Futbol Reus Deportiu Societat Anònima Esportiva és pràcticament un fet. Tot i aquesta dissolució, el Club de Futbol Reus Deportiu no veurà alterat el seu dia a dia i el control del futbol roig i negre serà dels socis d'aquesta entitat.